roba, cares pintades de morat i cartells per donar suport a la lluita contra la violència masclista. Dilluns, voluntaris de la Creu Roja, el Veïnat i l'alumnat de 5è i 6è de primària del Lluís Vives volgueren sumar-se a la commemoració del Dia Internacional contra la Violència de Gènere. Parem les violències masclistes, ens volen vives i lliures. Eix era el lema de la concentració pel 25è davant de l'Ajuntament. Es va fer, a més, un minut de silenci per la dona de 26 anys assassinada per la seva parella a Tenerife. Amb ella, el cos personal de la violència masclista en 2019 arriba a 52 dones assassinades, 43 orfes i més de 80.000 denúncies pel maltractament. En l'acte es van llegir diversos textos per denunciar la violència contra les dones i per demanar polítiques i recursos per fer front a aquesta xacra social. La lectura del manifest es va fer de manera coral, primer amb la regidora pel Partit Popular, Rosana Marín. La violència contra les dones és estructural i històrica. Es troba present en tots els països i cultures, independentment del nivell educatiu i la posició social. La regidora d'Educació, la socialista Rebeca Pizarro, va llegir els paràgrafs que feien referència als pactes d'Estat que s'han firmat per lluitar contra la violència masclista. Un pacte contra la violència de gènere aprovat pel Congrés dels Diputats. El Pacte València contra la violència de gènere i masclista, aprovat en les Corts Valencianes, i la Constitució de la xarxa de municipis protegits contra la violència de gènere per la Diputació de València. Des de Compromís, Beatriu Palmero va fer referència a la necessària implicació de tots els sectors socials. Per això necessitem el compromís individual de la ciutadania, homes i dones, el compromís col·lectiu de la societat tots els dies de l'any i, per descomptat, el compromís institucional. La regidora de Drets Civils, Regina Llabata, va posar la cirereta del manifest amb l'agraïment a les organitzacions feministes per defensar des de la base els drets de les dones, així com una declaració de suport institucional. I per últim, donar suport a les accions i atendre les recomanacions del Consell Local per la Igualtat de Gènere i la Prevenció de la Violència Masclista. En la concentració pel 25è, quasi tots els partits representats en l'Ajuntament van mostrar la seva política de mà estesa amb qüestions pendents de resoldre: la lluita feminista, la igualtat de gènere i l'eliminació de la violència masclista. Recorden que el 016 és el número d'atenció a les víctimes, el qual no deixa rastre a la factura.